Entri en acció i sí. desitgem que hi hagi una comunicació. Vostè també, no? Sí, de fet m'ajudaràs també, d'acord? Estic protegida jo o què? No, tranquil·la, ja no passarà res d'això. I mira, aquí tinc una cosa, he posat l'espelma aquesta, he posat també una caixeta, és unes coses que vaig comprar així, allò en un museu, després. Jo sóc aficionat, com saps, doncs això, anar pels llocs, a viatjar una mica i allò de comprar alguns souvenirs, alguna cosa, no sempre són autèntics, però vaja, si et fan gràcia. I una vegada vaig anar en un museu que parlaven del Titanic, i és que el Titanic, el 1912, va sortir i no va arribar a lloc, es va enfonsar. I llavors, en aquell museu, em van vendre una ploma estilogràfica i un penic anglès. I també unes quantes fotografies que tinc aquí, que voldria que vegessis, que són fotografies, doncs sí, són fotografies antigues, algunes estan amb més definició, d'altres amb menys definició, d'acord? De fet, voldria... Molta gent que ja ha mort, clar. Sí, bé, de fet, voldria fer el següent. Ja veuràs, si vols aixecar-te una mica, amb la distància, però vull dir, jo aquí tinc posat aquí aquest objecte, aquest altre objecte, d'acord? I, per exemple, aquesta fotografia, la primera de totes, on t'agradaria? Que la poséssim amb la ploma o que la poséssim amb el penic? El penic. Amb el penic, molt bé. I a la següent, ràpidament, també, amb la ploma o el penic? Ploma. Amb la ploma, molt bé. I la següent? Aquest, el penic. Amb el penic, molt bé. I la següent? Penic. Perfecte. I la següent? Ploma. Amb la ploma, molt bé. I la següent? Ploma. Amb la ploma. I la següent? Penic. Amb el penic. La següent? Ploma. Amb la ploma. La següent? Ploma. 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 Cenic. Penic. Ploma. Aquesta has dit amb la ploma? Sí, o amb el penic? sí, no. Sí? Vale. Aquesta d'aquí? Penic. Amb el penic. I aquesta? Ploma. Amb la ploma. Espera't un moment. Fem una cosa. Toni, Digues. tu i jo no havíem parlat abans d'això, de fet no sabies del que fèiem, no? Vull dir, prepari un número adient, però no. Clar. Toni, aquesta on la posaries tu? Ara m'ajudarà ell una estoneta, val? Ok, amb molt el bé. penic o amb la ploma? Amb la ploma. Amb la ploma, sents que d'alguna forma està relacionada amb la ploma. I aquesta d'aquí? Posem-la amb el penic. Amb el penic, bé. I aquesta? El penic. Amb el penic. I la següent? La ploma. Amb la ploma. I aquesta? Penic. Amb el penic. I aquesta? Posa-li la ploma. Posem amb la ploma, molt Són bé. dones les que acaben anant. Sí, ara han sortit moltes dones seguides, però aquest és un senyor, on el posaries? A la ploma. A la ploma també, aquest, doncs ara estem mesclant homes i dones. Aquesta dona l'enviarem en el penic. En el penic, vaja. En el penic. En el penic també, i aquest? A la ploma. A la ploma. Al penic. El penic. Al penic. El penic. A la ploma. A la ploma. I a la ploma. I a la ploma també. Bé, òbviament vosaltres no sabeu de què va la cosa, només us he plantejat unes quantes fotografies, us he plantejat aquests dos objectes, i de fet tenim per aquí, no sé, per exemple tenim aquest d'aquí, aquest és un senyor així vestit doncs, amb el seu bigoti ben arreglat, amb la seva corbata ben arreglada, no? I aquí tenim, doncs, per exemple, no sé, agafem una senyora, per exemple, també una senyora doncs, que sembla una senyora benestant, no? Amb el seu collaret, amb tot això d'aquí, o sigui, bàsicament persones així, més o menys, que semblen unes més arreglades que d'altres, però en definitiva totes més o menys iguals. Però és que amb el Titanic van morir gairebé 1.500 persones. I quan em van vendre... I un gos. I un gos. El cas és que no tenim foto del gos. No passa res. Quan em van vendre a mi aquest petit objecte, aquest petit record, em van dir que aquest penic pertanyia a una persona de les que havia mort en el Titanic, mentre que aquesta ploma pertanyia a una de les poques persones que es va poder salvar. No sé si aquest penic pertanyia a aquest senyor d'aquí, però és que per darrere està explicat que aquest senyor es deia Henry Mitchell i que va morir. Però és que el següent, aquesta senyora, es deia Mrs. Mary Corey i que també va morir. Però és que el següent d'aquí també va morir, i el següent també va morir, i el següent també va morir, i el següent també va morir. I aquestes persones que heu anat deixant a triar amb el penic, totes elles són persones
que van morir. Vegem, però, si les de la ploma, aquesta persona es deia Elizabeth Allen, aquesta va sobreviure, i aquesta que també, l'última que estaves dubtant, també va sobreviure, i aquesta també va sobreviure, i aquesta també va sobreviure, i aquesta també va sobreviure, i sobreviure, i sobreviure, i sobreviure, i em sembla que no sé com s'han posat en contacte amb vosaltres perquè heu decidit triar-les totes elles, les que van sobreviure amb una banda i les que van morir amb l'altra. Impressionant, Impressionant, Molt. Impressionant,